Molt bé, moltes gràcies. Jo patia un poc per que no se solaparen les dues xerrades, però ara veig que realment faré incisos sobre coses que ha explicat l'anterior ponent, però més que res, més especificitat sobre la zona de Catalunya, d'acord? Després també vaig donar compte que el títol que havia... Se sent bé o no? Que el títol que havia posat a la xerrada potser era una mica massa genèric, però vaja, intentaré tocar una mica tots tres aspectes, tant el clima mediterrani com el fet del canvi climàtic i si això pot comportar un augment del perill d'incendis. Molt bé. El clima mediterrani. El clima mediterrani es dona, evidentment, a la zona mediterrània, a la conca mediterrània, però també, bàsicament, es donen zones continentals entre 30 i 45 graus nord i graus sud. Per tant, podeu veure com, efectivament, la conca mediterrània és la zona on hi ha la prevalència d'aquest clima, però també hi ha a la zona de Califòrnia, a la zona central de Xile, a la zona del Cap, a Sud-àfrica, i després també a l'extrem sud-est d'Austràlia. D'acord? Què caracteritza aquest clima? Doncs sembla com sigui una cosa molt genèrica que tothom sap, però bàsicament això moltes vegades no es presta atenció. El clima mediterrani s'anomena així i és únic al món perquè l'estació seca coincideix amb l'estació càlida i això no es dona a cap altre lloc del món. És a dir, és desert, no plou mai, d'acord, és un desert, no té biomassa, no té combustible, però el clima mediterrani, i això és un gran repte i és un hàndicap brutal, per a les plantes. És a dir, quan més energia solar poden disposar per a poder créixer, menys aigua disposen i per tant no poden créixer. Clar, aquest seria un climograma, d'acord, del clima mediterrani, on veieu que, com he dit, l'estació seca coincideix amb la zona d'absència de precipitacions, i ho diria, un climatòleg familiaritzat amb la zona de Catalunya diria això, de fet a mi no em recorda cap zona de Catalunya, ni del País Valencià ni de Balears. I podria dir, llavors nosaltres som clima mediterrani. Doncs sí, el que passa és que nosaltres dintre del clima mediterrani som els estranys dintre del clima mediterrani. És a dir, tenim un clima mediterrani que tothom diu que és molt mediterrani, sí, d'acord, però és un clima mediterrani estrany. Per què? Doncs perquè la circulació ve d'oest i nosaltres estem a sota vent de tota aquesta circulació. I això fa que hagin de fer dos mossos a la part freda i a la part de pluja que ve degut a la circulació de l'oest. I aquest ja és un clima mediterrani típic que qualsevol climatòleg firmaria com que de Catalunya, amb un màxim secundari a la primavera i un màxim principal a la tardor. Insisteixo, no se diferencia gaire a un clima mediterrani, se diferencia molt, perdó, d'un clima mediterrani típic, el que passa és que hi ha dos mossos a l'estació més freda i llavors parlaríem de que aquella estació humida en un clima mediterrani qualsevol, a zones, a moltes zones de Catalunya, de fet poden tenir també una estació eixuta, seca, d'acord? Amb la qual cosa això comporta una problemàtica molt més gran afegida a nivell d'incendis. Aquí podeu veure un compòsit, diguem, de tots els tipus de clima mediterrani que hi ha amb les línies de temperatures mitjanes i les línies de isoquetes de precipitació i veure com la gran major part del clima mediterrani que existeix a totes aquestes zones del món no són com el clima mediterrani que tenim a Catalunya. I això serà molt important. Això afegirà molta variabilitat. D'acord? No sé si ho veureu la perspectiva, però això serien els Pirineus, d'acord? Llavors, qualsevol massa d'aire que ha de circular i ha de travessar Catalunya ha travessat uns 1.000 quilòmetres de, en aquest cas, de continent, la península ibèrica, i a més no és un continent pla, sinó que a més té moltes serralades. Per fogony, per efecte foen, aquestes masses d'aire arriben majoritàriament molt eixutes a la part freda de l'any, d'acord? Bé, doncs amb aquesta necessària introducció a l'especificitat del clima mediterrani a Catalunya, continuaré. I ara ja parlarem de perill d'incendis, els vèrtexs o les contribucions del risc perill d'incendis a Catalunya concretament. Llavors aquí està el triangle del foc. Aquest triangle del foc, jo intentaré parlar d'aquests tres vèrtexos, d'acord, dels quals la part del territori tindria dos components, la part física, és a dir, quin tipus de terreny tenim, si tenim moltes muntanyes, si no tenim moltes muntanyes, i quin tipus de vegetació està vivint allà, és a dir, què és allò que pot cremar si hi ha un incendi en aquella vall o en aquella plana o en aquella serralada, d'acord? Després, quin clima tenim, però clima referit a condicions amb una certa inèrcia temporal, de mesos o fins i tot anys d'inèrcia temporal, i la meteorologia definida com la variabilitat
de les condicions del temps, però a molt curt termini. Per tant, és el que he intentat sintetitzar en aquest dibuix d'aquí. Tenim una variabilitat simbolitzada per la línia de color blau de molta alta freqüència, que és el temps de la meteorologia d'un dia a un altre canvia moltíssim. Tenim una altra variabilitat de més baixa, de menys freqüència, que seria aquesta línia vermella, és a dir, per exemple, en les successions de períodes humits i de períodes secs, de les sequeres, d'acord? I després tindríem que aquestes dues variabilitats de diferent freqüència es donen en un territori que té unes característiques determinades. I aquest territori, sí, canvia, una muntanya va creixent o va disminuint per erosió centímetres any, però, vaja, a terme de vida humana, la muntanya sempre estarà allà, no es mourà de lloc, d'acord? I simbolitzat per això, aquí dintre, en aquest context d'una estació càlida que es solapa amb l'estació seca, que repeteixo i és molt important, és únic en el món, aquí tenim una vegetació que hi viu, d'acord, i que està adaptada i que se li hauria de fer un monument a aquesta vegetació, és a dir, està superadaptada a aquestes condicions tan extremes del clima mediterrani que tenim nosaltres. Abans, la presentació d'abans deia, no, al clima mediterrani no hi ha tants incendis com hi ha en altres zones del món. Home, clar, és que si hi haguessin tants incendis, des del punt de vista de que fora activitat antròpica, si hi haguessin tants incendis és que no existiria res ja, seríem un autèntic desert, és impossible. Evidentment que han d'haver-hi més deserts a la sabana o a la selva que no pas al mediterrani, és que les condicions no hi permeten que hi hagi molts incendis, sinó no hi hauria res, absolutament res. Una altra cosa és el factor humà que pugui incidir sobre aquest component, d'acord? Molt bé. Llavors, clima mediterrani. Jo he portat aquests quatre dibuixets, d'acord? Que seria un clima mediterrani. Ara suposem que som predictors, fem prevenció d'incendis i vivim a Califòrnia, o vivim a Catalunya, a un extrem de la península Ibèrica, o vivim a la zona de la ciutat del Cap, d'acord, a Sud-àfrica, o estem, per exemple, a Israel. I volem ser totes quatre zones, tenim el clima mediterrani, i estem a l'estiu, ens situarem, d'acord? Llavors, jo, si fos un predictor d'incendis, doncs, que de fet ja hi treballo com això, doncs jo em centraria molt en què està passant a les nostres vores, perquè el clima mediterrani, a més, com que he dit que està entre 30 i 45 graus nord-sud, estem som molt veïns als cinturons d'altes pressions subtropicals, d'acord? Aquests cinturons coincideixen amb les zones desèrtiques i no és cap misteri tampoc si vos dic que a l'estiu aquestes zones desèrtiques són autèntics forns. Llavors, jo si fos prevenció d'incendis, si estigués on estigués, em dedicaria molt al seguiment de què està fent aquestes zones de baixíssimes humitats i altíssimes temperatures, com per exemple són més de 25 graus a uns 850 hectopascals. I quina és la dinàmica i quina és com ens poden afectar aquestes masses d'aire desèrtiques extremadament seques, d'acord? Clar, jo no sé com reaccionarà un predictor que estigui vivint a Califòrnia, ja vos dic que segurament sí que prestarà atenció, d'acord? Ni com un farà a la ciutat del Cap. Però sí que us puc dir com se pot, que un exemple, que és el que més familiaritzat estic jo, que faríem a la zona de Catalunya, d'acord? I així farem un zoom ara a la zona de Catalunya. No ho he posat aquí, però si qualsevol té curiositat pot mirar un mapa sinòptic, un mapa o més o menys mesoscalar, de qualsevol dia tranquil d'estiu a la zona de Catalunya, mira la pressió a nivell del mar i veurà que hi ha dues coses que perquè siguin invariants amb el temps. Poden variar, però són quasi invariants. I una d'elles és... Està tot molt sintetitzat, vull dir, això és un resum del resum, és per a fer-nos una idea. Una d'elles és la baixa tèrmica ibèrica, la península ibèrica actua com un subcontinent, d'acord? Hi ha més escalfament i llavors es provoca un augment de la temperatura allà dintre i aire calent puja i es crea una baixa tèrmica. I una altra zona és que, comparativament amb aquesta massa d'aire ibèrica rescalfada, el mar Mediterrani està a uns 20-25 graus, però és menys que els 30-35 que pot estar la península, i per tant l'aire allà és relativament fred i per tant allà podem dir que hi ha en superfície altes pressions. I aquí tenim aquesta massa d'aire africana que està aquí descansant més bé o més quieta o menys quieta. I entre els dos centres d'acció, entre l'alta mediterrània marítima i la baixa mediterrània també, però peninsular continental, en general, aquesta és la, després ho explicaré més bé, aquesta és la situació que hi ha un dia qualsevol d'estiu, d'acord? Ens posem en antecedents. Clar, aquí si fem l'animació de quina és aquesta massa d'aire subtropical calenta a l'estiu, podem veure perfectament quina és l'evolució de la temperatura mitjana de
la climatologia mensual del 1948 fins al 2013 a partir de la climatologia d'ENSE, d'acord? I concretament veureu com efectivament els mesos de juliol i agost, doncs aquesta isoterma de 20 graus de mitjana està ben bé tocant entrant a la península Ibèrica i la de 25 està molt més pròxima. També veurem que tenim el hàndicap de que al ser una zona molt continental, aquesta bombolla de climatologia, repeteixo, de 25 graus està desplaçada més al nord del que seria habitual, per exemple, d'acord? Que no pas aquí, per exemple, a la zona d'Aràbia, d'acord? I això és el que passa contínuament, és a dir, nosaltres com a Catalunya, a l'estiu, en situacions d'onades de calor, ens hem de centrar molt, molt en com està evolucionant aquesta massa d'aire extremadament càlida que tenim al nord d'Àfrica. Molt bé. Continuem amb aquesta síntesi. Una possible i molt comú intrusió sahariana que passa a la península Ibèrica és una invasió d'una onada de calor que es diu, no? I aquí presento una manera de deformació d'aquesta isoterma de 20 graus o de 25 graus fins i tot, i és que entra per l'estret de Gibraltar i afecta a quasi bé tota la península Ibèrica. Ho podria pensar, increment de risc d'incendis molt important a Catalunya. Doncs aquestes situacions no solen estar associades a un increment. Sí, però no donen episodis com la situació que us ensenyaré jo tot seguit. Per què no? Doncs perquè en aquest context la alta pressió mediterrània no està gaire afectada i, en tot cas, allò que es veu reforçat és la baixa pressió tèrmica peninsular. I entre els dos centres d'acció el que tenim és que hi ha un reforçament, diguem, o una, es permet perfectament que aquesta massa d'aire mediterrània més o menys humida pugui entrar més o menys a dintre del continent, d'acord? I sobretot per la Vall de l'Ebre. Aquesta situació, puc dir, que està associada també moltes vegades amb incendis a Galícia. Aquesta sí. Ara bé, si la intrusió sahariana no es dona en aquest context, en aquesta forma, sinó que canvia sutilment la seva forma, sí que ens veurem afectats. I aquesta és la següent manera. Amb aquest dibuix, aquí sí que estem afectats. Per què estem afectats? Doncs perquè l'alta pressió, en aquest cas mediterrània, desapareix com a conseqüència de que la invasió sahariana està entrant pel Mediterrani, d'acord? Massa d'aire molt càlida, i hem dit que el Mediterrani havia de ser fred, per tant aquesta alta. És un esquema conceptual. Desapareix la baixa pressió peninsular, també ha desaparegut perquè no està sobre rescalfat, i normalment aquestes situacions estan acompanyades de l'entrada d'un front fred, o un front molt petit atlàntic, que fa bàsicament que aquesta massa d'aire més càlida l'empeny cap al Mediterrani. En aquest context sí que nosaltres arribem a patir, perquè a més que tenim la massa d'aire sahariana molt propera, d'acord, tenim avecció de l'oest degut precisament a aquest front, i l'avecció de l'oest són vents de ponent que en context amb una invasió sahariana aquí és quan tenim realment una situació explosiva d'alt perill d'incendis a Catalunya, d'acord? Aquest és un cas concret i aquest és el cas del 94, com tot seguit us mostraré. Perdoneu, perquè moltes vegades s'haurà analitzat el cas 94 i el 94 tenia 13 anys, jo no l'he analitzat mai, llavors amb un acte d'egoisme doncs el tornaré a analitzar aquí i el presentaré una altra vegada. No sé si algú l'ha vist 40.000 vegades, us dispenso, perdoneu. Al mateix temps també cal, abans d'analitzar, també seria curiós veure com està evolucionant aquesta massa d'aire càlida, d'acord? Que hem dit aquesta climatologia en les últimes dècades. I aquí us presentaré l'evolució de les anomalies de temperatura a 850, aquest nivell que estem dient de capes baixes, que és molt interessant, com evoluciona a nivell decadal els mesos de juny, juliol i agost, i veure si aquesta bombolla, diguem, o climatologia d'aire molt càlid, està desplaçant-se cap al nord o què està fent. I aquí veurem com, a mesura que avancen les dècades allà al cantó superior dret, veureu com els colors vermells cada vegada són més intensos. Què estem dient? Doncs bé, dintre d'aquest context global que estem tenint cap a l'escalfament, evidentment nosaltres no som una excepció, i diries que, pel que es veu amb els anàlisis també novament de l'ENSEP a una resolució molt grollera, dispenseu, doncs veiem com les anomalies de temperatura als mesos d'estiu cada vegada són més notoris. Vol dir que estem sent més afectats d'una manera o altra, no estic dient en quin context de les dues maneres, però estem sent, en terme mig, més afectats per aquestes intrusions d'aires molt càlids. D'acord? Molt bé. No sé si ho veureu molt bé o no. Aquest és el mapa sinòptic del 4 de juliol de 94. Veureu aquí el camp de 700 o bé l'anomalia de 850, com estem en el cas que jo us presentava abans,
que la intrusió sahariana no passa ben bé per l'eix principal de la península, sinó que passa més bé per la conca mediterrània. Tenim a 850 anomalies d'uns 8 graus, que és una barbaritat. Una anomalia 850 de 8 graus a un mes de juliol és francament un episodi d'onada de calor espectacular. Tenim també aquí, com us ho he presentat, la baixa atlàntica que està a la zona d'Irlanda, com us havia presentat molt bé, i entre els dos centres d'acció tindrem una advecció d'oest, com tot seguit us presentaré amb un reanàlisi a 3 quilòmetres de l'esdeveniment. Curiosament, com us ho podeu veure aquí, en aquests mapes de superfície i de més alta altura, aquest episodi no té un gran reflex. És a dir, si ho mirés a 500 hectopascals, a uns 5.000 metres d'altura, no veuria res excepcional a l'atmosfera. Per tant, si analitzem aquests episodis d'onades de calor, ens hem de centrar a nivells baixos de l'atmosfera, no hem d'anar a nivells molt alts de l'atmosfera. I el camp de pressió en superfície, en tot cas sí que podríeu veure aquí que en lloc d'haver una alta, aquí hi ha una baixa relativa, d'acord? Com correspon a que si la invasió d'aire càlida en superfície està en el Mediterrani, la baixa relativa en aquest cas està al Mediterrani també, novament. D'acord? Però ni el mapa de més superfície ni el de més altura, mitjana atmosfera, no són gaire rellevants. Aquí la rellevància està en el camp a 850, que són uns 1.500 metres, d'acord? Nivells baixos de l'atmosfera. I per tant, quan analitzem els incendis a Catalunya, les variables predictores relacionades amb aquests nivells baixos seran les més importants. I si volem fer qualsevol tipus d'escenari climàtic, també haurem de preguntar-nos per la variabilitat o per la variació d'aquestes variables meteorològiques en aquests nivells atmosfèrics. D'acord? Molt bé, doncs aquí hi ha una animació del camp, no sé si es veu gaire bé o no, del camp de la temperatura a 850 i efectivament veureu com la simulació comença a les 12 del dia 3, d'acord? I finalitza a les 12 del dia 5, em sembla. D'acord? I veureu com, aquí baix va corrent la data, i veureu com efectivament la invasió sahariana, la intrusió de la massa d'aire més freda, d'acord? Bé, està donada sobretot en la zona més bé del Mediterrani. I a més també veieu com teniu aquest front que està entrant per la zona de l'Atlàntic, d'acord? I entre els dos centres d'acció que tenim l'escenari aquell que us havia presentat jo esquemàticament en la segona situació que sol estar relacionada amb l'increment molt sobtat i molt contundent del perill d'incendis a Catalunya. Aquí també si veieu, per exemple, l'evolució del CAPE, d'acord, que és un índex d'estabilitat, també esteu veient que a mesura que les hores van avançant hi ha com una advecció d'una massa d'aire ibèrica cap a la Catalunya, que és una massa molt, molt estable, d'acord? Una massa seca, una massa càlida i una massa advectada, d'acord? I amb efecte fogon sol ser una massa d'aire molt estable, d'acord? I això els agrada força als incendis. Sí, ara amb molta més resolució, i aprofito per fer propaganda d'on treballo, el Servei Meteorològic de Catalunya ha de un projecte d'elaboració d'unes reanàlisis específiques per a Catalunya durant 30 anys a 3 quilòmetres. Això ens permetrà, per exemple, realitzar meteorologia forense i concretament poder analitzar tots aquests episodis d'incendis històrics, no només el 94, sinó molts altres que vindran. D'acord? Aquí podeu veure la temperatura a 2 metres i el vent, i podreu observar perfectament com hi ha una entrada de vents de l'oest, efectivament, com dic jo, en el moment del dia 4, d'acord? Veureu com se solapa aquest escalfament diurn amb aquest entrada de vents de l'oest degut a aquest front que us deia jo que estava entrant, aquesta cueta de front, amb aquell esquema conceptual que us presentava abans. Fixeu-vos que s'instaura molt bé el règim de vents de l'oest amb la conseqüent increment de la temperatura molt elevada. Això és reanàlisi, és com veuria el model la realitat, no és observació. No tenim dades a alta resolució a 3 quilòmetres del 94, tenim a partir del 96. D'aquí la bondat d'utilitzar un reanàlisi en aquests casos d'estudi. Veureu que la temperatura a l'interior de les comarques de Catalunya, és a dir, Catalunya central, el Baix, el Berguedà, la zona d'Anoia, fins i tot el prelitoral central, els Vallesos, arriba a més de 40 graus. I normalment els models meteorològics solen tenir esbiaixaments freds, és a dir, que segurament està infraestimant la temperatura. És a dir, veieu que tenim un episodi, efectivament, d'una onada de calor molt severa, acompanyada de vents de l'oest, que, vaja, si me permeteu que faci un símil, és com si té un forn, no feu l'experiència perquè és una mica desagradable, però a tothom li ha passat, que té una pizza o té qualsevol coca al forn i de sobte vol veure com està i obri el forn, d'acord? Què passa quan obris el forn? És una baferada d'aire calent i molt sec, d'acord? Doncs en aquest cas seria ben bé el mateix, d'acord? Si mirem el camp d'humitat relativa,
també a 2 metres, i novament el vent, veureu com, acompanyat d'aquestes humitats, d'aquestes temperatures, perdó, de més de 40 graus, en aquell episodi, d'acord, tenim humitats inferiors a el 15% o fins i tot el 10%. I a més són bastant persistents a la Catalunya central. Ara ho veureu, quan arribem al dia 4 a migdia, d'acord, com aquest patró d'humitats baixa espectacularment quan arriba la vent de l'oest, aquest que us comentava abans. Ho veieu? Aquí estaríem en el màxim, d'acord? Doncs llavors, una mica de vent, temperatures de més de 40 graus i humitats inferiors al 10%, ja podeu entendre, no cal ser un expert en incendis, que la situació no és gaire bona, d'acord? I en aquest cas concret es van produir els incendis de la Catalunya Central tan catastròfics que tothom coneixeu. Molt bé, però ara bé, això és la variabilitat meteorològica que parlava jo a alta freqüència, és a dir, d'un dia a un altre. Quina era la situació a més baixa freqüència? És a dir, d'on veníem? D'acord? Quin era el clima que havien tingut abans i sobretot quin era l'estat hídric, quina era la sequera que teníem abans d'aquest episodi. Doncs podeu veure com el camp d'anomalies, perdoneu que és una mica petit, per als mesos de març, abril, maig, juny, juliol i agost, els camps mensuals d'anomalies a 850, d'acord, són escandalosament elevats, excepte el cas del mes d'abril, d'acord, que seria aquí. Però tant el mes de juny, juliol, sobretot juliol i agost és un trimestre espectacularment càlid, amb anomalies de més de 3 graus i a més són anomalies mensuals. Això vol dir que molts dies van registrar temperatures molt elevades. I si mirem la sequera, d'acord, és a dir, l'índex de precipitació estàndard, que és el que més comúment utilitzat per a saber si està en un període de sequera o no, a 12 mesos, d'acord, un índex mòbil, al mes de maig, mes de juny i mes de juliol, veiem que la Catalunya central està en règims secs, molt secs, perdó, o extremadament secs. Sobretot aquesta zona d'aquí, sobretot la zona del nord del País Valencià, però també la zona de Catalunya central, d'acord? És a dir, veiem que el context és perfecte perquè es produïsca un gran incendi, com efectivament va ocórrer. Doncs molt bé, aquí també tenim l'evolució de l'índex d'aquest SPI de l'any 94 i veureu com se va incrementant la sequera a mesura que s'acosta l'estiu i després es torna a recuperar, d'acord? Seria informació una mica redundant. Clar, això és un incendi únicament, però si podem, si posem en un mapa la distribució dels incendis que s'assemblen a aquest tipus d'incendis de l'estiu associats a contextos d'invasions d'una massa d'aire, diguem saharià, o diguem del nord d'Àfrica, o diguem-li com vulgueu, una onada de calor, definida, ja ho dic, per una anomalia de temperatura molt elevada, però no per gaire cosa més. És a dir, no solen ser episodis de vent molt fort. A l'estiu no tenim vents molt forts a Catalunya, per sort. Els gradients latitudinals de temperatura a l'estiu a l'hemisferi nord són baixos i, per tant, els vents solen ser baixos, realment. Podem tenir episodis de tramuntana forts, però no és lo normal, d'acord? Si definim els episodis d'incendis, d'acord, d'aquesta situació de més de 18 graus, menys de 30% d'humitat i menys de 7 metres per segon de vent, 5 minuts només, mare de Déu. Doncs veiem aquesta distribució. Vaja, ja us dic jo que ens quedarem a la meitat. Veiem aquesta distribució, d'acord, molt centrada. Si mirem també, ara m'acceleraré, ho sento. Si veieu el camp d'humitat associat, veureu com clarament hi ha una correlació. Aquest seria el camp d'humitat, la regressió del camp d'humitat relativa en superfície de totes les situacions de sud, d'acord, d'aquestes. I veieu que la relació és, vaja, molt, molt bona, d'acord? Fins i tot la zona que té menys humitat en la zona que hi ha menys incendis. No entra tant en detall, ho sento. Ho podria dir, bé, però és que això tu has agafat incendis així una mica i la distribució podria ser una mica random. No, no. Només en què hi posem una mica de direcció de vent i una mica de mòdul de vent, la distribució canvia totalment, incendis de mestral o incendis de tramuntana, d'acord? Associats a patrons sinòptics molt diferents. Ho sento perquè m'acceleraré. I si veiem també una mica quina relació té la precipitació amb els incendis, veiem que a 90 dies la precipitació d'un incendi gros associada a 90 dies abans sempre sol ser inferior a 90 mil·límetres de precipitació. Vol dir que en 3 mesos caure 90 mil·límetres és francament poca precipitació. És a dir, que aquí una relació molt directa veiem que els grans incendis normalment s'associen a contextos secs a curt termini, com a mínim 3 mesos, d'acord? Molt bé, i si mirem incendis històrics de sequera, també podríem veure com des de l'any 60, que tenim l'índex de sequera, podem veure com grans incendis també es relacionen amb episodis de sequera a més llarg termini, d'acord? Ho podria pensar, bé, molt bé, el 94, això del 94 no ha tornat a passar mai més, des del 94, ja portem uns quants anys, ja han portat ja 20 anys, això ha tornat a passar, doncs el que hem fet ha sigut una classificació sinòptica d'aquest tipus de situacions que veieu que tenim una alta
700 hectopascals que està entrant i una baixa a la zona enfront d'Irlanda, i veiem que efectivament si fem la classificació sinòptica amb un projecte que també van fer el Servei Meteorològic, l'any 94 és un punt màxim amb uns 10 episodis i li seguiria l'any 2008. És a dir, 2008 seria el següent any. Però si fem, també anem cap al passat, utilitzant reanàlisis, d'acord, podríem veure com la sèrie, a partir de 1940, sí que els dos punts aquests que he explicat, aquests dos anys són màxims, però si visquéssim a finals del segle XIX, doncs sí, veuríem molts més casos, tant al mes de juliol com al mes d'agost. És a dir, hi ha un passat que hi havia moltes d'aquestes situacions, però sí que és cert que en la dècada dels 90 i 2000, l'any 94, és, diguéssim, un outlier d'aquest tipus de situacions, d'acord? Molt bé, clar, us s'hauria de preguntar, bé, doncs, però aquí la joia de la corona seria, bé, molt bé, però quina projecció podem fer de la densitat d'incendis a situacions de sud? M'agafaré dos o tres minuts més, sisplau. Quina projecció podem fer? Això és el que ens interessa. Veiem que depèn de la sequera a curt termini, depèn de sequera també a llarg termini, depèn de quin context sinòptic tenim. Veiem també que depèn molt a nivell mesoscalar de petits detalls degut al comportament de la península ibèrica i de comportaments de baixes molt petites que hi ha allà, d'acord? Que això difícilment un model global ho podrà veure. És a dir, cal fer un èmfasi en quina és aquesta projecció de densitat. I a més és un hàndicap, no sabem quin tipus de vegetació tindrem, segur que serà molt diferent. El territori sí que serà igual, però no sabrem ni quanta gent viurà, no sabrem moltes coses. Llavors, clar, això és com una mica, has de tocar molts botons i no saps ben bé quin botó has de tocar i quina combinació has de fer. D'acord? Molt bé, això m'ho passaré fora. Escenaris d'emissions al segle XXI. Com jo ja pensava que el meu ponent anterior en faria èmfasi, llavors jo no els tocaré. L'únic que sí que diré és que utilitzant els nous escenaris d'emissions, aquí l'exercici que hem fet ha sigut utilitzar dos models que han sortit a l'ARC5, concretament el GFDL creat per la NOAA i el MPI del Max Planck Institut a Alemanya, que són dos dels models que han mostrat millor habilitat en la reproducció del clima passat al segle XX, d'acord? Aquests dos models. Ens hem agafat a nivell global i ens hem preguntat per quina serà l'evolució que fan aquests models de les variables que nosaltres hem vist que estan relacionades amb aquests incendis tipus Saharia, tipus 94. Temperatura 850, geopotencial 850 i humitat relativa 850, aquestes tres variables. I hem vist quina és la projecció que fan abans d'arribar a la projecció d'incendis, abans d'arribar a aquesta projecció d'incendis, me pregunto quina evolució tindran aquestes variables. I veieu que la temperatura, tant per el model GFDL, que és l'americà, com per el model europeu-alemany, l'MPI, d'acord? Temperatura, geopotencial i humitat, veieu que la climatologia ENSEP està aquí dibuixada en color verd, no sé si veureu les últimes files, però ja us ho dic jo, doncs veieu com l'increment de temperatura, sobretot als mesos de l'estiu, és espectacular, d'acord? De climatologies de 15 graus al juliol, agost, al segle XX, a climatologies de ben bé 24 graus a finals del segle XXI. Aquí hi ha com una banda de dispersió perquè són climatologies mòbils de 30 anys des del 2010 fins al 2100, és a dir, climatologies mòbils d'un any. El límit inferior de la zona de la zona de contorn és la climatologia més baixa i la línia superior és la climatologia més alta. Veieu com temperatura a l'estiu puja molt, geopotencial a l'estiu puja bastant, puja molt més a l'hivern i la humitat relativa del model global, a l'estiu també baixa. És la projecció. Puja la temperatura a 850, puja la geopotència a 850, baixa la humitat, perdó. Si parlem de precipitació, fem un downscaling estadístic a gran resolució de Catalunya, dels mesos, Catalunya i Nord del País Valencià, de juny, juliol i agost, al mesos d'estiu, a l'escenari benèvol anterior a l'art 4, perdoneu, veieu com també a l'estiu la projecció és que a mesura que avança el segle XXI cap a la dreta, cada cop plouria menys als mesos de juliol, és prou projeccions. I si estem a l'escenari A2, que és el més sever, també veuríeu que plouria menys. Si parlem de sequeres, la conca del Llobregat, aquesta seria la projecció de les sequeres, la conca del Llobregat. No entraré en detalls perquè no tinc temps, si no em mataran. Llavors entrem a la temàtica. En aquest context ja sabem que segurament els incendis seran més probables. És a dir, evidentment no té sentit en aquest context parlar de projeccions d'incendis a l'any 2070, perquè si se compleixen al 2030 ja no quedarà res. És a dir, insisteixo, el que faré ara és un exercici teòric, d'acord? És a dir, però si som conscients del que estem fent, no té sentit el que estem fent. Hauríem de fer projecció d'incendi el 2010-2040. Perquè si passa el que surt que passarà amb aquestes projeccions que jo no me vull creure, doncs no té sentit parlar de projeccions a l'any 2070, és que no quedarà res que cremar, d'acord?
previ pas, el que hem fet ha sigut aquell distribució d'incendis de sud, d'acord, el que hem fet ha sigut una regressió d'aquest incendi d'acord amb la seva grandària, la seva mida i la seva localització tant en continentalitat com en altura, d'acord? I hem vist que hi ha una bona regressió i tindríem una mapa de densitats d'incendis de sud, només de situacions de sud, i densitat com a incendis per dècada, d'acord? Incendis de més de 10 hectàrees. Incendis per dècada, ja us dic jo que més d'un incendi per dècada el territori es queda bastant tocat, d'acord? És a dir, no espereu aquí densitats superelevades, d'acord? I veuríeu com, efectivament, la zona de màxima densitat també coincideix en la zona que està més habitada, però serien els Vallesos, Catalunya Central i, en menor mesura, unes zones de la Noguera, interior del Priorat, zones més o menys continentals i a sotavent de relleus mediterranis, d'acord? Interior de la selva, d'acord? Un poc de l'Empordà. Doncs el que hem fet ha sigut treure la mateixa densitat d'incendis però amb els diferents escenaris d'emissions 2.6, 4.5 i 8.5 per als models GFDL i MPS1 que us he ensenyat abans. I els resultats, i ja acabo, però és el més interessant, no podia deixar-ho estar, són aquestes. Aquesta és la densitat d'incendis observada, d'acord, del segle XX, i aquesta seria la projecció de canvi de la densitat d'incendis. No he fet la resta, perquè això és una cosa que vaig fer la setmana passada i llavors no he tingut temps de fer la resta. Però amb el model, l'alemany, l'MPI, que és el millor realment dels dos, l'MPI és el que més bona simulació té del segle XX, per a l'escenari d'emissions 2.6, 4.5 i 8.5 veieu que la severitat s'incrementa, però en qualsevol dels tipus també s'incrementa la densitat d'incendis. Però allò més important és que zones de Catalunya que no estan sotmeses històricament a incendis de sud, amb aquestes projeccions surten molt mal parades. Estic parlant, per exemple, del Pla de l'Estany, Garrotxa, Selva o Alt Empordà. Veieu aquí que no hi ha gaires densitats i aquí veureu que la densitat s'incrementa molt considerablement. D'acord? Això per al model alemany. Si anem al model americà, encara és molt pitjor la situació. D'acord? Incendis per dècada, de mitjanes de 2 incendis a mitjanes de 3 incendis per dècada. D'acord? Això seria... ja dic, són mitjanes considerant el període 2010-2100, d'acord? Sense fer especial èmfasi en què està passant al principi de a mitjan segle XXI i a final del segle XXI, d'acord? Us pot creure aquests resultats o no us pot creure, però aquesta és la metodologia que la projecció que hem realitzat amb aquests models, corregint esbiaixaments, corregint tot el que és necessari per a poder comparar climatologia segle XX i climatologia segle XXI. Bé, aquí teniu la comparació dels dos. I moltes gràcies i perdó per passar-me el temps.